Hola, xics i xiques, anem a veure com crear una infografia fàcilment amb Piktochart. Per tant, la primera feina, accedir a la pàgina. Si ja tenim un compte, anirem a login, si no, caldrà registrar-se. Igual que fem sempre, creeu un nom d'usuari, un correu i la vostra contrasenya. Una volta creat, podeu accedir. Com jo ja la tinc, aniré directament a login. Posaré el meu nom d'usuari i la meva contrasenya. En accedir a la pàgina de Piktochart, veureu que teniu diferents models d'infografies. Podem crear una infografia de dues maneres. Crear-la de nova o aprofitar una de les plantilles que ja té. Si vos fixeu, de totes els que vos mostra, algunes tenen l'opció de vista prèvia o de crear i altres tenen l'opció de vista prèvia o d'anar a la versió de pagament. En el nostre cas anirem a les que són gratuïtes. Si en creem una de nova, li haurem de posar el nom i crear-la. Ja tenim la nostra primera infografia absolutament en blanc. La infografia està feta per blocs. Este primer bloc serà la nostra capçalera, el primer bloc de text i el segon bloc de text. Estos blocs es poden redimensionar, fer-los més grans o més menuts, i es poden duplicar o afegir. Per això, a l'esquerra de cada bloc teniu una barra d'eines on podem afegir un bloc, eliminar-lo, duplicar-lo o desplaçar-lo cap amunt o cap avall i configurar el format l'ample i l'alt. Però això és més fàcil fent-li un resize. Des d'aquí mateix podeu fer-lo més gran o més menut.